l'any passat, 2015. Ens donen un pòdium construït, preu amb IVA inclòs 21 milions d'euros, en els quals ja està inclòs un benefici del constructor per haver-lo construït, Urbacer. Urbacer ens el deixa i quedem amb ells en pagar-s'ho a terminis. Doncs bé, en 2 anys hem pagat 15 milions a Urbacer per un complex esportiu que val de preu 21. Quan queda per pagar compromès? 18. 21. 15 en 2 anys i queden 18. Em sembla que el negoci és molt bo per Urbacer. I bé, doncs aquests ingressos, sí, està molt bé que s'amortitzi anticipadament, però amb els ingressos extraordinaris. I llavors potser acabaríem una mica més tard de pagar, però podríem dedicar més diners a polítiques socials durant el temps que estiguessin pagant. Això estaria bé. Ens costaria una mica els diners perquè aquesta reducció de l'interès, però és que la reducció de l'interès és realment baixa i el més important ara mateix, que encara la crisi no ha acabat per la majoria de les famílies, que aquestes famílies poguessin tenir uns recursos ampliats i millors serveis i millors ajudes. Moltes gràcies.